gràcies per assistir a aquesta roda de premsa on pretenem fer balanç de la campanya forestal d'aquest 2023 aquí a Terres de l'Ebre. Agrair, m'acompanya el director del Servei Territorial d'Interior, Joan Juan, i també agrair als diferents cossos operatius, a Ricard Espósito, cap de la regió d'emergències, a Olaya Bueno, subinspectora de l'àrea regional de les Terres de l'Ebre del cos d'agents rurals, a Rafael Prades com a responsable de protecció civil de Terres de l'Ebre i a l'intendent Joan Carles de la Monja, cap de la regió policial, per tant, tots els cossos operatius que d'una manera o una altra sempre estan implicats en la gestió de qualsevol emergència i també de la gestió dels incendis i de la seva prevenció. Bé, esta campanya 2023 bàsicament se caracteritzava abans de començar la campanya perquè teníem un molt alt risc d'incendi, per tant, preveíem una campanya que podia ser crítica i, en canvi, la tanquem en un balanç molt positiu i, sobretot, molt positiu tenint en compte aquestes previsions inicials que enguany podia comportar que fos, com vos dia, una de les pitjors campanyes que recordarien. I especialment tenint en compte el context de canvi climàtic que els darrers anys ens fa incrementar de manera molt important tot el número de dies considerats crítics i de major risc d'incendi forestal. Entre l'1 de juny i el 30 de setembre s'han produït a les Terres de l'Ebre un total de 21 incendis forestals que han afectat una superfície de 37,09 hectàrees. Si hi ha alguna dada que m'ha de rectificar després els companys dels cossos operatius ja diran. I, com sabeu, el dia de més afectació va ser l'1 d'agost, en l'incendi del Perelló, que només en aquest incendi se van cremar 23 hectàrees. A les Terres de l'Ebre s'ha activat el nivell 3 del Pla Alfa en 4 episodis, dels quals hi ha hagut 13 dies d'activació amb espais naturals protegits en restricció d'accessos, i aquí també m'agradaria agrair a les diferents activitats que s'han vist afectades per aquesta restricció d'accés al medi natural, però, evidentment, sense aquesta actuació i aquesta planificació de restricció per als diferents cossos operatius, molt probablement ens haguéssim trobat en més episodis d'incendis. Per tant, com sabeu, el 90% d'incendis se produeix per activitats derivades de l'activitat humana i quan hi havia risc crític se va considerar que era imprescindible restringir accessos per limitar el risc d'incendi. Per tant, el canvi climàtic ens obliga a estar sempre alerta perquè cada vegada més els incendis no es limiten als mesos estrictament d'estiu, i vull posar en valor també tota la tasca de prevenció que es du a terme durant tot l'any. Jo crec que la bona tasca de prevenció, també la d'extinció i la de primera intervenció, així com l'increment de la consciència ciutadana a Catalunya sobre el risc d'incendi, fa que acabem aquestes campanyes en un balanç positiu. I també des del Departament d'Acció Climàtica s'estan destinant molts recursos, molts recursos econòmics per tal d'incrementar tota la gestió forestal, que també és una de les mesures imprescindibles per seguir reduint el risc d'incendi al medi natural. Per tant, la coordinació de les diferents polítiques dels diferents departaments fa que al final puguem, com avui, fer una valoració de la campanya molt positiva. Per tant, acabo i li passo la paraula al director d'Interior. Acabo agraint enormement tot l'esforç dels diferents cossos operatius que avui ens acompanyen, des de Mossos, Protecció Civil, Cos de Bombers i Cos d'Agents Rurals, no només per les actuacions mentre dura se produeix l'incendi, sinó sobretot per aquesta molt bona feina que es fa de planificació durant tot l'any per tal d'anar reduint el risc en tot el medi natural de les Terres de l'Ebre, que érem la zona del país que iniciàvem la campanya d'estiu en un risc més important d'incendi. Per tant, ni en el millor dels nostres somnis pensàvem que faríem avui una valoració en el sentit que l'estem fent avui. Per tant, agraeixo, com vos dia, la feina dels diferents cossos operatius i a continuar-hi, perquè això és una feina de tot l'any. Passo la paraula al director d'Interior, si us sembla. Gràcies, delegat. Només ha fet un parell de punts
tal com ha dit el delegat, ha sigut un estiu en què a nivell de grans incendis forestals no hem tingut cap gran incendi forestal. Hem tingut petits incendis que s'han anat superant pràcticament en una petita durada de temps. Però ha sigut un estiu en què hem tingut que treballar molt, en el que el Departament d'Interior s'ha hagut que esforçar molt per tal de poder aconseguir el que hem aconseguit, un estiu pràcticament sense incendis forestals. I això per què? Doncs perquè hem hagut que fer una tasca que no es veu, però que és un esforç que fan tots els cossos operatius per tal de poder estar uns dies, els dies que hi havia més risc, els dies que estàvem en període d'alerta, que han sigut 15 dies que hem estat en alerta de l'INUNCAT, dels quals 13 dies s'han hagut que fer tancaments. I la veritat és que fer tancaments de massissos, com vam tindre el massís del Port, el massís de Cardó Boix i també Tivissa-Llaveria, la veritat és que és una feina estressant, una feina molt important que han de fer tots els cossos operatius. Per què? Perquè per tal de poder posar punts d'accessos i punts d'informació a totes aquestes entrades en aquests massissos fa que s'hagin de buscar més recursos dels que ja tenim la feina del dia a dia. Perquè, per exemple, Mossos d'Esquadra, a part de la feina ordinària que havia de fer, doncs havia de posar més esforços. Agents rurals, a part de la feina ordinària que havia de fer, havia de posar més esforços per tal de posar punts de control. I també agrair, sobretot, a les policies locals. Vull posar aquí també que la col·laboració dels ajuntaments per mitjà de les policies locals va ser de totalment una resposta immediata, totalment positiva, i policies locals com Tortosa, Roquetes, l'Aldea, l'Ampolla van col·laborar també amb aquests tancaments, i també associacions de voluntaris de Protecció Civil, que es van mobilitzar per mitjà de Protecció Civil Generalitat per tal de poder fer punts de control i punts d'informació. Sí que, com ha dit el delegat, quan se fan tancaments de massissos forestals en situacions extremes, en situacions en les que pensa el departament en què la gravetat que suposa per a la població haver de fer tancaments de massissos pues està més que justificada per tal de poder que, pues, arribar avui aquí i poder fer una valoració positiva que no hem tingut cap gran incendi forestal. Per tant, totes aquelles persones que sabem que per culpa d'aquests tancaments pues, han hagut de sofrir, no?, les conseqüències, empreses de turisme, empreses d'allotjament, no?, empreses esportives que durant la campanya d'estiu doncs, han hagut de sacrificar alguns dies de les seues tasques ordinàries, però jo penso que ho han fet amb molta empatia, han estat a l'altura de les circumstàncies i això demostra un amor pel territori, que són empreses que s'estimen el territori i que saben que quan no toca, no toca i, per tant, volem agrair des de la delegació, des del Departament d'Interior, la comprensió que han tingut en aquests dies que han hagut de fer entre tots un esforç ingent, cossos operatius i societat civil, per tal de poder fer aquests tancaments. Jo és el que destacaria més d'aquest estiu. És un estiu en què hem aconseguit no tindre grans incendis forestals, però crec que ha sigut gràcies a l'esforç que han fet entre tots de poder aconseguir que en els dies de més risc, de més gravetat, poder saber que teníem una situació perillosa, punts d'informació i controls als accessos més perillosos on hi havia més risc d'incendi forestal i hem aconseguit doncs, que sigui un estiu totalment positiu a nivell d'incendis forestals. Jo, per part meva, res més. Agrair a tots els cossos operatius la tasca que han fet aquest estiu, fer-la extensiva als ajuntaments que han col·laborat, associacions de protecció civil, i ara diria la paraula a que tècnicament ens expliquen els diferents cossos a nivell seu intern com valoren la campanya forestal. Hola, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, gràcies per ser-hi aquí en aquesta roda de premsa per valorar una campanya forestal que, com comentaven tant el delegat del govern com el responsable, com el cap d'Interior aquí a Terres de l'Ebre, ha estat molt diferent del que ens esperàvem. Jo us presentaré les dades que els agents rurals hem recollit durant aquest estiu i també comentaré alguna dada anual, perquè tenim una situació al territori una mica peculiar i trobo que és necessari també comentar-les. En primer lloc, us ensenyaré les dades de la campanya forestal, que enguany ha estat una mica més llarga de l'habitual. En aquesta diapositiva podeu observar el número d'incendis i les hectàrees cremades. Com a fet a remarcar, m'agradaria comentar que hem tingut menys incendis i menys hectàrees cremades que l'any passat, cosa que podria resultar sorprenent. En quant a causes, bueno, aquí podeu veure els principals incendis que hem tingut. El més gran que vam tenir va ser al Perelló el dia 1 d'agost, a Puigmoltó, van ser 20 hectàrees, i després la resta, com podeu veure a la columna de superfície total cremada, realment les superfícies són molt minces. Després del Perelló hi ha aquells dos de Tivissa que van haver-hi a mitjans d'agost i a partir d'aquí les superfícies són molt minces. Per tant, podem estar contents. En quant a causes, tenim
veieu que un 33% de causes naturals, i la resta, ni que no ho posi tal qual, en realitat són causes d'origen antròpic, perquè les negligències ho són, els intencionats, evidentment, i en altres posem un calaix desastre, perquè de vegades en la investigació d'incendis hi ha evidències d'intencionalitat o evidències de negligència, i o continuen en investigació, o tot i que tot apunta a aquestes causes, no són capaços d'acabar provant, d'acabar demostrant, i per tant no ho contem a nivell d'estadística dins del calaix dels originats pels humans. Llavors ho posaríem en altres, però en realitat, si no són causes naturals, són causes d'origen antròpic, no queda més. Llavors, a mi m'agradaria fer èmfasi aquí, en aquesta diapositiva està una mica més al detall, 9 incendis produïts per causes naturals, llamps. Aquí poca cosa podem fer, més enllà de la vigilància, per poder detectar l'incendi com més aviat possible i per poder fer una primera intervenció, si convé. I llavors, en aquest sentit, crec que s'ha fet molt bona feina, ja que tant GEPIF com cos d'agents rurals, després dels episodis d'empestes que tenim, focalitzem molt distribuint els efectius en aquelles zones en què, segons el mapa diari de llamps i les precipitacions acumulades, considerem que hi ha més risc de que durant el dia es produeixi algun incendi d'aquesta mena. I al final normalment resulta bastant matemàtic, eh? Ja tu esperes al matí de avui sortir alguna cosa en tal lloc per com ha sigut la nit o la tarda anterior. En quant a les causes d'origen antròpic, doncs bé, aquí és on més cosa podem fer des del cos d'agents rurals i des de la ciutadania en general, perquè és prevenció, prevenció, prevenció. Al final, si nosaltres controlem totes les ignicions o la majoria d'ignicions que hi hagin perquè complim les mesures de seguretat, som precabuts, ens atenem a les normes que hi ha, el risc se redueix al mínim. Llavors, prevenció, prevenció, prevenció. Especialment també, no només en quant a nosaltres produir el foc, sinó en quant a protegir-nos en cas de que hi hagi un foc. Aquí també, quan parlo de prevenció, també em refereixo a això, a que un foc que podria ser mitjanament senzill pels cossos d'extinció es pot complicar de mala manera si hi ha humans pel mig. Llavors, en aquest sentit, trobo necessari fer èmfasi en la necessitat de mantenir les franges de protecció, zones lliures de vegetació al voltant de habitatges aïllats, urbanitzacions, nuclis de població, etc. I si no estan fetes, fer-les, ja que un incendi que pot resultar senzill es pot convertir en una cosa bastant complicada. A veure aquesta foto. Mira, en aquesta diapositiva m'agradaria comentar que si veieu la distribució d'incendis, han sigut 27 en total, la majoria, 23, han sigut conats, no han arribat a una hectàrea. I realment dels que s'han fet més grans són molt poquets. Això hi ha dos motius. En primer lloc, la bona feina de bombers que van i actuen i extingeixen. Però d'altra banda, també m'agradaria remarcar la vigilància, la feina de vigilància i de primera intervenció que fan tant ADF com GEPIF com el cos d'agents rurals, que fa que aquests petits incendis no vagin a més. I ara m'agradaria mostrar-vos 4 dades anuals, perquè hem comentat que la campanya ha sigut més llarga, que ha anat millor de lo que esperàvem, però revisem una mica el que ha passat durant la resta de l'any. És un fet curiós que en la primera meitat de l'any, bueno, potser això ho comento més tard, millor. Sí. Revisem el número d'incendis. N'hi ha hagut 5 més, no sé si ho veieu aquí, hi ha hagut 5 més que l'any passat, i en canvi el número d'hectàrees cremades és molt menor. I torno a fer referència a lo que comentàvem, la bona feina feta tant pel cos de bombers com el cos d'agents rurals, com tots els que hi participem en aquesta campanya forestal. I tornem a veure, en quant a causes, en aquesta diapositiva ho veureu millor, que la majoria tornen a ser causes d'origen antròpic, perquè mireu que les causes naturals a nivell anual de tot 2023 s'han reduït al 13%. Realment el problema som nosaltres. Llavors, tinguem molta cura i sobretot no baixem la guàrdia, perquè ara estem tots celebrant que molt bé, que bé ha anat la campanya, quina bona feina hem fet entre tots i entre totes,
però precisament les coses dolentes no passen quan tots estem alerta, quan fa calor, quan ens diuen per la tele que hi ha molt de risc. Llavors, realment, quan passen coses és quan tot és tranquil, sembla que no fa calor, que fa humitat, i ara estem entrant en aquesta fase. El dia és més curt, la nit és més llarga, t'aixeques al matí arrosada, està tot humit, no fa pinta que hi hagi d'haver un incendi, però no és així. La vegetació continua estressada d'un estiu molt sec, amb molta calor, de molts mesos de sequera. Llavors, és el moment més que mai, i em repeteixo potser, de fer prevenció. Ara, per exemple, comença l'època en què ja es poden fer cremes de restes de poda, de restes agrícoles. Sisplau, ens hem de tenir molt a les condicions de seguretat que marquen les autoritzacions, i hem de tenir mil ulls més que mai, perquè ha anat molt bé fins ara, però no abaixem la guàrdia, sobretot. I ara m'agradaria mostrar-vos un altre document per comentar una mica el tema del Pla Alfa que han comentat abans. A veure on ho tenim aquí. El Pla Alfa, com suposo que ja sabeu la majoria dels que esteu aquí, és el procediment operatiu que disposa el cos d'agents rurals per tal de distribuir o prioritzar els efectius per fer una vigilància eficaç d'incendis. I aquest Pla Alfa es divideix en 4 nivells, va a 0, 1, 2 i 3, i en funció de quin nivell estem, també s'activa l'Infocat i es distribueixen els efectius i es reordenen les tasques del cos d'agents rurals. Com volia comentar abans, parlem molt de l'Alfa 3, no? I es parla molt sempre de l'Alfa 3, restricció d'accés a massissos. Vull que tingueu una cosa en compte. Abans de que comencés la campanya, la primera meitat de l'any, del gener fins a finals de maig, hi va haver, m'ho havia apuntat aquí, Pla Alfa 2, 62 dies. 62 dies en Alfa 2 a l'hivern i la primavera és molt. Vull dir, per fer una reflexió de que, tot i no és campanya, tenim les èpoques de fora de campanya amb molt risc d'incendi, també. D'acord? Entrem ja en les activacions del Pla Alfa 3 durant aquesta campanya. Es parla de quatre episodis, sí, però en realitat els podríem dividir en dos. Hi ha un primer episodi, que és després de l'incendi més important que hem tingut enguany a Terres de l'Ebre, que és l'incendi de l'1 d'agost al Perelló. Entra un episodi de tramuntana i mestral, temperatures altes, tampoc res de l'altre món, però bueno, temperatures d'estiu, amb molt de vent, amb fort vent, de component nord-oest i, per tant, molt sec. I ens entren 4 dies així. La sensació per la majoria de la població és de que, com és que hi ha risc d'incendi? Si s'està la mar de bé, clar, fa calor, però no fa xafogor, el temps és sec, corre l'airet fresc, i la sensació era molt enganyosa per molta gent. Els dispositius de tancament, risc d'incendi, però si està la mar de bé. És veritat, els dispositius que estaven als diferents punts de tancament estaven prou bé, no estaven allà suant o patint la calor. I en canvi va ser un moment molt crític en el que vam parar molta cura i ens vam sortir prou bé. Després d'aquest primer episodi de 4 dies, va començar un episodi el 21 d'agost, que va durar 5 dies, en el qual es van tancar, entre d'altres, a Catalunya, amb altres massissos, però aquí a Terres de l'Ebre es va tancar Ports, el massís de Ports, i les temperatures eren molt més altes que a principis d'agost, i també hi havia un episodi de sequera d'aires calents del sud, escalfats, secs, i aquest episodi es van allargant, primer van ser 4 dies, després 2 dies més, i després encara 2 dies més en què es van afegir també Cardó Boix i Tivissa Vandellòs. Va ser un episodi molt llarg, jo diria que els Ports, està tancat el massís dels Ports 9 dies, bastant sorprenent. I aquí m'agradaria fer referència a l'esgotament a nivell d'operatiu que això significa, no? Perquè el cos d'agents rurals, quan hi ha una activació del Pla Alfa 3 i de tancaments, es coordina amb els altres cossos operatius, amb Mossos, amb policies locals, amb GEPIF, amb Protecció Civil, amb els ajuntaments que també hi col·laboren, el Parc Natural, els seus treballadors i treballadores també hi col·laboraven, ADFs, el Consorci de Llaveria, i allargar això més enllà de 2-3 dies suposa un desgast important, i estem parlant de jornades més llarg de les habituals, etc. Llavors,
anaves visitant a la gent que estava als diferents llocs de tancament i la gent estava cansada, i a veure si ja s'aixeca demà, perquè a veure si ja s'aixeca demà, la gent estava molt esgotada. Llavors m'agradaria agrair a tots els que han col·laborat en aquesta bona disposició i aquest aguante, que al final, com comentava, ha tingut molt bons resultats. I fins aquí la meva part. Gràcies. Bon dia a tots. També, bueno, agrair una vegada més que ens tornem a trobar aquí a finals d'estiu. I ara es farà una mica la presentació de la perspectiva de com està la campanya d'incendis des de la perspectiva del cos de bombers. També agrair la presència del delegat i del director territorial, així com la resta de companys que hem compartit i col·laborat conjuntament en fer una millor gestió dels incendis a través de la coordinació que hem tingut principalment amb el cos d'agents rurals, sobretot la col·laboració que hem rebut per part de Mossos en el control d'accessos en els pocs incendis que ha calgut, i també l'habilitat que ha tingut Protecció Civil a l'hora que se'ls ha demanat per fer alguns avisos, aprofitant aquesta nova eina que ja ens explicarà després. Jo faré una petita presentació i us mostraré també algunes imatges d'aquest estiu. Abans de tot, farem una petita introducció de com valorem el perill d'incendi nosaltres, sobretot des de la perspectiva que se'n fa un seguiment ja avui en dia, ja des de l'1 de gener a 31 de desembre, ja no només a la campanya d'incendis, com l'altre dia va dir el conseller en el tancament anticipat de la campanya, que la campanya ja és de tot l'any, tot i que tradicionalment només seria l'estiu. No? Vull que quedi clar dues coses. No? Una és, hi ha dos factors molt, molt importants a l'hora de determinar, entre altres, el perill d'incendi. Un és en quines condicions està la vegetació. Si la vegetació ha rebut prou precipitació durant la primavera i la tardor anterior, doncs les condicions que arribarà a l'estiu estaran en millors condicions i, per tant, el perill d'incendi serà menor. I després, durant l'estiu, dependrà de quines condicions meteorològiques tinguem, doncs l'episodi de perill doncs serà més acusat o no. Clar, venim des de, com veureu ara, venim d'uns quants anys on a la major part de Catalunya no està plovent ni quan toca ni de la manera que tocaria, o sigui, hauria de ploure més sostingudament, sobretot a la tardor i més, i després el segon període de precipitació és la primavera, i estem davant de precipitacions que són molt intenses en curts períodes de temps, on la major part de l'aigua l'únic que fa és escorre fins al barranc i arribar a la xarxa fluvial, veritat? Per tant, la vegetació cada vegada té menys accés a la humitat i, per tant, està en condicions, com ha dit abans la companya Olalla, cada vegada està més estressat. Tot depèn de com arribem a l'estiu, doncs tindrem un estiu pitjor o dolent. La perspectiva per enguany era pèssima, perquè estem arrossegant aquesta sequera, sobretot a part de Tarragona i més cap al centre de Catalunya, algunes parts molt concretes del nord de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta, però quan me'n recordo que vam anunciar que avançàvem la campanya l'1 de juny, això era principis de maig, doncs hem tingut tot el maig i gairebé tot el juny, que hem tingut aigua darrere de l'aigua, i això ens ha permès a nivell de Terres de l'Ebre iniciar una campanya amb unes condicions molt més favorables, ara ho veurem. Vale? I ens basem a l'hora de fer el seguiment del perill nosaltres a partir del mapa que elabora el Servei de Prevenció d'Incendis del Departament d'Acció Climàtica, que és aquest que teniu aquí, i això ho comprovem doncs, amb els incendis que anem tenint cada dia, i el que es fa és es compara on hem tingut l'incendi, quin nivell de risc tenia i quin nivell de consumició ha tingut la vegetació per veure si hi ha una correlació. Sí? I estem veient que, entre altres coses, aquest mapa s'ha d'acabar d'ajustar perquè les condicions actuals en què s'està elaborant no són les mateixes que quan se va iniciar, i per tant els algoritmes de càlcul no favoreixen de que s'ajusti exactament a la condicions en què cremen els incendis, no? I en aquest sentit estem en coordinació amb el Departament d'Acció Climàtica per intentar ajustar-ho. D'acord? Bueno, en quin nivell de perill valorem la campanya forestal d'aquest 2023? Si mireu, aquí us he posat el resum, després d'haver passat l'estiu, és més fàcil fer una valoració i donar-li un titular. Pues des de l'últim any que vam tindre un risc molt alt de mitjana durant tota la campanya d'incendis, que va ser la del 2019, on principalment van tindre l'incendi del Perelló i posterior més el més conegut, no?, que va ser el de la Ribera d'Ebre,
Després hem tingut campanyes amb un risc de baix a moderat el 2021 va ser moderat i l'any passat l'inici va ser alt i va acabar sent moderat. Se'n recordeu que tot just el dia que es presentava la campanya l'any passat, encara era el 15 de juny, vam començar a tindre un munt d'incendis arreu de Catalunya i nosaltres no vam ser l'excepció i vam tindre el de Corbera d'Ebre, que va cremar al voltant de les 400 i escaig hectàrees, però després se van anar moderant l'estiu i pràcticament vam anar a tornar a tindre una campanya com es diu habitualment, de sucre. I enguany, com cataloguem la campanya? Ha estat una mica a l'inrevés de l'any passat. Hem començat de forma molt moderada perquè veníem arrossegant les precipitacions aquestes que hem comentat abans, de maig i juny, i hem acabat el període, sobretot, ara veureu les gràfiques, el mes de juliol i agost amb una mica més de risc. Podríem dir que hem tingut una campanya capicua. Vam començar amb precipitació i l'hem acabat igual, amb precipitació al setembre. I això ens ha fet tancar. Clar, aquest nivell de risc ens ha permès, per exemple, que els equips que tenim nosaltres de prevenció, els EPAF, continuem fent tasques de prevenció no associades a cap tipus de vigilància, sinó han continuat fent tasques relacionades amb l'adequació de punts d'aigua, la xarxa viària, perquè el risc no determinava. D'altra banda, ja fa tres anys aproximadament, no, fa tres campanyes, aquesta és la tercera, que si no hi ha un risc extrem, ja no fem rutes de vigilància amb les avionetes, perquè ja veiem les gràfiques, l'estadística, ja veurem que no fa necessari fer aquest desplegament amb un risc que no sigui extrem. I per això aquestes accions no les fem si no està declarat aquest nivell de risc.